heu aconseguit 4, sí, heu mantingut, sí, el resultat que tenies abans amb Junts. Sí. Sí. Explica'm una mica la valoració, com ho esteu afrontant, què tal la nit, primeres impressions, tot. Doncs moltes gràcies, primer de tot. Estem molt contents. És un projecte que va començar fa 6 mesos amb 4 persones, amb el Joan Albert, amb l'Iker, amb el Ricard i amb el Jesús, que vam començar precisament aquí a començar la llavor del que havia de ser ara Molins, i hem treballat molt en tots aquests mesos. Crec que poca gent sap tot el que hem anat treballant. Jo estic molt content, perquè és que realment venim d'un projecte on pràcticament es començava a treballar el dia 5 de gener, esmorzant, amb un esmorzar, i llavors vam començar a dissenyar el que havia de ser tota aquesta precampanya i campanya fins al dia 28. Per tant, jo amb aquesta gent només els puc estar agraïts. Ells són els autèntics triomfadors de la campanya, d'aquest projecte. Crec que han fet una feina excepcional, però no només ell, han estat capaços de, primer, fer una llista amb 31 persones, que això només ho ha aconseguit el Partit Socialista. Hem estat capaços d'il·lusionar a tot l'equip en treballar per Molins de Rei, un projecte que era absolutament transversal i amb diferents sensibilitats, i això vam dir des del principi que crec que era la màgia d'aquest projecte, i que sobretot hem parlat sempre de Molins de Rei. És un projecte absolutament municipalista, i crec que això ens ha diferenciat. Mai, en tots aquests mesos hem parlat de política nacional. Només hem parlat de què podíem fer per millorar Molins de Rei. Aquesta mirada crec que és la que ha fet que hem presentat un programa excel·lent, un programa que crec que està molt ben valorat per aquests 2045 molinencs i molinenques, i per tant nosaltres només podem dir des d'aquí que estem enormement orgullosos. Bueno, i a partir de demà què? Què planteges a partir de demà? A partir de demà comença realment a donar forma a aquests compromisos que hem agafat amb la ciutadania. Per tant, haurem de veure quines són les realitats possibles que hi ha per poder tenir un pacte, doncs, amb altres formacions, perquè més darrer tingui un govern fort. Jo crec que ho he dit sempre, tenir un govern estable, tenir un govern que dona la capacitat de treballar amb tranquil·litat en un projecte, crec que és bàsic per fer evolucionar Molins de Rei. Si pot ser el meu somni d'intentar tenir 21 regidors de govern, crec que seria el millor per la nostra vila, però això possiblement ningú ho acceptarà. Primaran les visions d'àmbit nacional que no pas les visions d'àmbit municipal, però si no és així, doncs intentarem fer un govern que sigui fort, un govern que continuï tenint aquesta mirada de treballar per la vila i que sobretot vulgui fer que Molins de Rei sigui el protagonista. Crec que hi ha una feina molt important a dur a terme en aquests propers anys, però hem de parlar molt de lo micro i no tant de lo macro. Això per mi és quelcom molt important. Hi ha moltes coses que hem de decidir en aquests propers anys que són importants pel futur d'un país i d'un món on realment el canvi climàtic és una evidència, i per tant hem de prendre moltes decisions. Per tant, cal un govern fort, un govern que sàpiga mirar el futur amb optimisme i amb ganes de treballar sempre per Molins de Rei.